Sempre és bo, quan vas a un cinema o un teatre, que hi hagi audiodescripció, perquè si no les persones que no hi veiem doncs ens perdem gran part del que està passant. No? Aquesta activitat consta d'aquesta projecció que fem avui perquè realment viure i veure les pel·lícules sigui una experiència el màxim d'immersiva possible per les persones amb baixa visió. L'Aleix és una persona amb baixa visió, vull dir que aquesta audiodescripció està feta des del col·lectiu, pensada pel col·lectiu i dins del col·lectiu. Tota pel·lícula narrativa és un viatge, llavors estar enganxat a aquest viatge i participar d'ell pensàvem que era essencial per canviar una mica el que s'està fent a nivell d'audiodescripció. Sap que per fi tindrà un amic. Robot Dreams, en lletres blanques sobre fons negre. És una experiència diferent, no? Sobretot perquè la del cinema sempre és audiodescripció ja pregravada, preenregistrada. L'audiodescripció, així com més interpretativa, doncs et dona també matisos diferents. Se sent sol. Està assegut al sofà i juga amb desídia deixant passar el temps. Un game over marca el final de la partida. En relación a las películas en AUDET es muy diferente. Para mí ha sido fantástico. És interessant posar-te a la pell de persones que tinguin algun tipus de discapacitat i veure com s'han d'enfrontar, ¿no?, a una cosa tan simple com veure una película, ¿no? Me pareció muy impresionante que lo esté haciendo una persona que propiamente tiene una discapacidad visual y que además lo esté haciendo en directo. S'ha integrat molt ràpid la imatge amb l'audiodescripció i la veritat és que me n'he oblidat que estava veient una pel·lícula amb audiodescripció. Una pel·lícula, al final, és art, és emoció i l'Aleix ho ha fet increïble i tant de bo que això comenci a rotllar molt més. M'ha emocionat moltíssim escoltar totes les opinions de gent de baixa visió i que aquesta proposta vingui del col·lectiu, que la gent la valori. Per mi, jo em quedo amb això. Muy bien explicado, es muy diferente, es perfecto. Felicitar també perquè l'experiència per mi ha estat de nivell.